El Cesc és més incòmode del que diu l'estadística, especialment des de l'arribada de Jordi Balaguer a la banqueta i de Xavi Guirao a pista. Tot un líder ofensiu han passat a categories l'Epi, que va defensar la samarreta de l'ADT Torreforta. Els visitants signen dues victòries als últims quatre enfrontaments, però darrerament tan sols cauen per marcadors ben ajustats. L'anada, en què els de l'Alt Camp van imposar-se per 34 punts, no servirà per extreure cap mena de conclusió de cara al cap de setmana. Si tu tens un anotador d'aquestes característiques, doncs ja fas que l'altre equip hagi de centrar la seva defensa en ell, això fa que altres jugadors doncs, tinguin més espais per poder castigar el rival, i bé, crec que és un equip molt diferent. L'arribada del Jordi Balaguer, que és un gran entrenador, doncs, també ha fet que l'equip tingui un caire competitiu diferent, se li està veient als diferents partits, inclús els que ha perdut, que l'equip competeix molt i molt bé. Oriol Pozo preveu disposar de la plantilla al complet per retrobar-se amb una afició a qui no veu des de meitats del mes de desembre. La manca de pavelló per les desanals ha reduït les sessions d'entrenament, tan sols dues, dilluns i divendres, l'última d'elles fora de Valls. El cos tècnic, empatat amb les places de disputa de la fase d'ascens a l'Alep Plata, espera que l'alteració dels plans no afecti el rendiment contra un CC on milita el vallenc Josep Soler. Si volem mantenir el pols amb els equips de dalt, que estan en un moment de forma molt i molt bo, almenys a casa hem de ser l'equip més fort possible. Venint de les dues setmanes que veníem, que no hem pogut treballar, doncs bé, no és el que millor ens va, perquè tampoc podem acabar d'agafar la dinàmica que volem, però bé, al final ens hem d'adaptar. Les festes a Valls provocaran que el partit no es jugui dissabte, sinó diumenge a les 6 de la tarda.